Convocatòria era principalment de Convergència Democràtica. Quan Televisió de Cardedeu va treure les seves càmeres al carrer, gairebé no n'hi havia d'altres. Això fa que el material que aleshores enregistrava sigui únic i d'un elevat valor històric. Hi trobem, per exemple, la manifestació en contra de la LOAPA que es va fer a Barcelona el 1982, en contra de la coneguda llei del Café para Todos. Hi van assistir 300.000 persones. Bé, comença la manifestació. Si busquem més cintes antigues, hi trobem les imatges del concert que es va fer a Barcelona el desembre de 1982, per la Pau i la Llibertat, on hi van actuar, entre d'altres, Lluís Llach, Núria Feliu i Guillermina Mota. Per una vela en el mar blau. Fent un càlcul molt aproximat, s'estima que hi ha vora 3.000 hores d'emissió. Per tal de preservar tot aquest material, Televisió de Cardedeu està digitalitzant l'arxiu, és a dir, capturant les imatges de les cintes antigues per guardar-les en cintes LTO. Aquest és un format nou que garanteix una durabilitat molt elevada, alta fiabilitat i gran capacitat d'emmagatzematge. A cada cinta hi caben 2 teres, és a dir, l'equivalent a un any d'emissions. El cost econòmic de tot plegat es podrà assumir gràcies a una subvenció especial que ha atorgat a Televisió de Cardedeu la Direcció General de Mitjans Audiovisuals, organisme integrant del Departament de Cultura de la Generalitat.